Avui estem celebrant en aquest laboratori ciutadà una Game Jam. Tothom pot aprendre a innovar. Creiem que per fomentar la innovació que inclogui la ciutadania fan falta uns superpoders, no? Per exemple, que els nois i noies de les escoles aprenguin a programar és un d'aquests superpoders i aquesta iniciativa de la Game Jam és un format per aconseguir-ho. D'una banda tenim l'espai, aquest magnífic espai, a City Lab, no? de l'Ajuntament de Cornellà. Tenim l'altre vèrtex, que és la universitat, de part dels experts, d'ENTI, tota la part que ells com a universitaris i treballadors del tema ens poden aportar. I nosaltres, doncs, la participació. En total han sigut 9 escoles, 64 nois i noies, des de primer d'ESO, n'hi ha de molt petits, fins a primer de batxillerat. Un serious game és un joc aplicat. Vol dir que el propòsit últim no és només l'entreteniment, que també, sinó que també té un propòsit competencial, educatiu, amb formació, amb certes habilitats. Es poden fer jocs que apliquin a qualsevol sector. Jo em dic Laia i he fet dissenyadora de gràfica. Y yo como dibujante he aprendido más técnicas porque yo dibujo más en papel. He aprendido muchas cosas. Es una experiencia inolvidable. Yo creo que ha sido una experiencia muy chula, que la tornaré a repetir. Ha sigut un plaer veure tanta energia, joves amb creativitat, amb capacitat per dissenyar, estrategues, tenaços fins al final per aconseguir ensenyar aquest trosset de videojoc, no? Aquest prototip que els ha permès aprendre moltes i moltes coses de l'experiència.